Després d'encadenar una magnífica ratxa de 3 victòries consecutives per primera vegada en 4 anys i segurament en un dels millors moments de forma de la temporada, el Real Club Deportiu Espanyol rep un dels equips que més estan despuntant en aquesta lliga, la Real Sociedad. Amb la mirada posada en els llocs privilegiats de la taula, els de Quique Sánchez Flores obriran la jornada 22 a 3 punts d'Europa i 5 dels donostiarres. La moral, la dinàmica i la confiança seran els millors aliats dels pericos per fer front al fi i cortès tracte de pilota dels donostiarres. La Real està sent una de les sensacions del curs i Llarramendi i Zurutuza motoritzen l'equip des del doble pivot. Oyarzábal i Vela aporten els tocs de qualitat a la zona de tres quarts, acompanyats per la tècnica i l'experiència de Xavi Prieto. William José i Juanmi són els encarregats de signar el gol. I des del flanc esquerre, Yuri s'està consolidant com un dels carrilers esquerrans amb més potencial del campionat. Vamos, como tú dices, ante un equipo que tiene muchas herramientas, que juega muy bien a fútbol, no solo tiene buena calidad técnica, tiene una buena calidad física, individualmente uno por uno los jugadores son fuertes también, tiene una idea muy clara de juego, pero más allá de su idea clara de juego, que puede ser tener la pelota en diferentes fases, fase 1, fase 2, fase 3, aparte de eso es un equipo que tiene otras herramientas, si no le sale la A, va a la B y te contraataca. Si no les sale la ABC, también tiene un buen balón parado, porque tiene buenos jugadores que la ponen y otros que la rematan bien. Por lo tanto, un equipo muy completo, tendremos que estar muy atentos e ir a nuestra idea de partido para intentar reducir al máximo este equipo, però sin olvidar que nosotros tenemos que proponer algo que también nos interesa a nosotros. 66 vegades ha rebut l'Espanyol a la Real Sociedad amb un balanç de 33 triomfs, 23 empats i 10 derrotes a primera divisió. L'últim precedent, el de la temporada passada, va finalitzar amb una dura derrota, 0-5 al marcador, en un fred dilluns de febrer. La cita, divendres a 3:15 a l'RCD Stadium.